Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui et porto un conte molt especial que es va escriure fa més de 100 anys per un autor que s'estimava moltíssim les històries i també els arbres. Aquest autor es deia Hans Christian Andersen i va néixer a Dinamarca, que és un país on els hiverns són molt freds, però també molt màgics, i on els contes viuen entre la neu i les espelmes. Aquesta història ens parla d'un petit arbre de Nadal que volia créixer de pressa per arribar a fer coses molt grans. Però en el seu viatge descobrirà que la màgia no es troba en arribar enlloc, sinó en gaudir del camí. Comencem el conte, ninot. En un bosc verd i espès, on els vents cantaven entre les branques i la neu queia com sucre fia sobre dels arbres, hi vivia un petit avet. Era més baixet que els altres, però tenia les branques molt verdes i molt punxegudes i una forma molt bonica. Tot i això, l'arbre no era feliç. «Vull créixer de pressa», pensava sovint. «Vull arribar al cel, veure el món i fer alguna cosa important». Els ocells s'aturaven a les seves branques per cantar-li cançons de viatges i li parlaven de ciutats plenes de llums. I els altres arbres li deien: «Tranquil, petit avet, que tot arriba. Tu gaudeix de la pluja, del sol, dels nens que juguen al teu voltant». Però el petit avet només sospirava i mirava al cel. Van passar els anys i l'avet es va fer gran. Les seves branques eren fortes i simètriques. Però un matí, just quan la primera neu de l'hivern cobria el bosc, uns homes van venir portant unes destrals molt grosses. «Aquest», van dir, «aquest serà l'arbre perfecte per al nostre gran saló de casa». Així que es van posar a tallar l'arbre, ho van fer amb cura. Després el van carregar al cotxe i el petit avet emocionat va deixar enrere el bosc. «Per fi», pensava, «ara sí que seré important». Aquells homes van portar l'arbre fins a una casa molt gran. El van posar al mig de la sala del menjador i aviat el van guarnir amb espelmes daurades, amb cintes de seda, amb caramels embolicats i amb petits regals que penjaven de les branques. Al cap d'una estona van arribar els nens. Van entrar i van exclamar: «Uah! Mireu quin arbre més preciós!» I l'avet s'enorgullia i somreia. Va passar una nit de Nadal meravellosa, amb música, amb rialles, amb cançons de Nadal, i tothom l'admirava i tothom deia que era l'arbre més bonic del món. Però l'endemà de la nit de Nadal, la sala va quedar buida. Les espelmes es van apagar, els nens se'n van anar i l'avet va quedar sol a un racó. Uns dies després el van desmuntar i el van dur al traster. L'avet ja no brillava, ja no hi havia rialles, només hi havia foscor i silenci. I va ser llavors quan l'avet va començar a recordar el bosc, els dies de pluja, la neu que li queia sobre les branques, els ocells que piulaven al matí, els nens que feien cabanes al seu voltant. Potser tot allò ja era especial, va pensar, una mica trist, però més savi. I llavors, una tarda, la porta del traster es va obrir. Una nena petita va entrar, el va mirar i va somriure. «Pobrissó, que estàs sol?»
El va acariciar suaument i li va dir: «Et plantarem al jardí. Tots els arbres mereixeu tornar a casa». I així ho van fer. Van portar l'arbre al jardí nevat, el van tornar a posar dret i li van treure les decoracions. Llavors ell va respirar. I vet aquí que aquella nit una petita sorpresa va passar. A la branca més alta de totes hi va néixer un brot verd i tendre. La Bet feliç va sentir una cosa dins seu que no havia sentit mai. Va sentir pau. Ja ho veus, ninot, aquest conte ens ensenya que córrer per créixer a vegades ens fa oblidar la bellesa de ser petits i que el que sembla al final pot ser un començament. La Bet volia fer grans coses, però el més preciós que va viure va ser sentir-se viu. Com tu, ara, que estàs respirant, escoltant i deixant que el cor es faci una miqueta més gran amb cada conte de Nanit Ninot. I arriba el moment, com cada conte, en el que ens relaxem junts. Així que tanca els ulls, com si fossis un petit arbre que està dins del bosc i estàs cobert de neu suau i et banya la llum de la lluna. Imagina que ets una Bet, amb les branques obertes com braços que abracen l'aire fred. Agafa aire pel nas, com si sentissis l'olor de terra humida i de les agulles de pi. Deixa anar l'aire molt lentament, com si bufessis suaument una espelma. Torna a fer-ho 2 vegades més. I ara, imagina que comença a nevar. Són flocs petitets, suaus, com pètals de flors blanques que cauen del cel. Et cauen a sobre, a les teves branques. Fan una mica de pessigolles. Quan les branques queden cobertes de neu, sents el pes del teu cos, com si fossis arrelat a terra, com els arbres. Els teus peus, que són les arrels, descansen. També descansen les teves cames, que es relaxen i es tornen toves. La panxa, el pit, la cara, el front, tot el teu cos s'adorm suaument. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.